Bona tarda. Maite Duarte des del Petit Sant Jordi, a Caldes de Malavella i l'adreça Sagrera. Confidències d'una reina cau d'orella. Ja ho sabem, la coneixem, l'estimem, la seguim. Però com veus el món de la cultura actualment? Doncs jo el veig molt viu i molt engrescador i molt obert, o sigui, hi ha molta diversitat que fa una mica també que a vegades quedi una mica perdut tot plegat, però la diversitat és bona, no? La diversitat és bona per conèixer coses culturalment molt diferents. Portes un any que tindrem que comprar vitamines o fer una guardiola per poder posar-te-les. Està sent un èxit. Sí, no em puc queixar, no em puc queixar. Porto un any treballant molt, he fet moltes presentacions a biblioteques, a diferents entitats culturals i sortides de rutes guiades de la novel·la, l'adaptació per obra de teatre, vull dir que estic molt contenta. Un Vilamagor excepcional, que ha estat un èxit. I estàs treballant en alguna cosa nova? Doncs sí, he acabat ara just, a la primavera vaig presentar un conte amb Vallesos, que ha quedat revista català de l'any. I aquest estiu he fet una novel·la juvenil, a tope, i ara estic a punt de veure com anirà. Suposo que anirà molt bé. Li desitgem de tot cor, a tope, a més, tal com has portat l'any. Tots els diem el mateix, qui no té somnis, mor abans. Quin és el teu somni, Teresa? Doncs el meu somni, com a persona que escriu i que és una apassionada de l'escriptura, és poder continuar escrivint durant molts anys i la bomba seria poder-hi dedicar una mica més del meu temps. No haver de fer-ho tant en hores extres, diguéssim, no? Perquè ara és doble horari, no? Doncs si només tenir una reducció que em permetés anar a un ritme més normal. Aquest seria el somni. I poder escriure durant molt de temps. El somni de Drac My Cat? Poder compartir tots aquests somnis. El somni de Maite Duarte? Que la Teresa escrigui infinites novel·les per poder presentar-les amb ella i poder seguir gaudint d'una bona lectura de La guardiana dels fets i les paraules. Maite Duarte, en Teresa Sagrera, per Drac My Cat, des del Petit Sant Jordi de Caldes de Malavella.